107.7 Radio Fraga. Así es, Dem. Una producción de Emilio Rubio con el equipo de colaboradores más... con un equipo de colaboradores. Hola, bon dia a tots els fragatins. Un dia més estem presentant a un altre artista local que ens acompanyarà en el dia d'avui. Endavant. Hola, Àlex. Bones. Em dic Jonathan, soc DJ Johnny, i bueno, vinc a parlar-vos una miqueteta pues, de tots els projectes que tinc, una miqueteta del món del DJ, vale? De l'estil de vida que pots llevar, en... perquè no sol és música, és un estil de vida que t'ha d'agradar. Sí, sí, sí. I bueno, i tinc bastants projectes en ment que estic ja començant a crear, vale? Són un tipus de festes, un tipus de marca, vale? Que es diu Back to Sweet, ja que com a tota la gent de Fraga me coneix i tinc una botiga de xutxes, pues està enfocat una miqueteta un back to quan fas un duo en un DJ, un back to beat. Vull dir, poso un back to sweet, vull dir, un joc de paraules, vale? Ostres. I són uns podcasts mensuals, vale? Que, bueno, jo lo que pretenc no sol ficar música, vull dir, que la història, que conta una història, vale? Sempre m'agrada que tota la música, des que comença fins al final, t'explique algo. Totes les cançons no estan agafades, mira, vaya, posa aquesta i ja està. Vull dir, sempre estan ficades per algo que sins o algo. Com a, per l'emoció. Per l'emoció. Los artistes transmitim. I el que ha de fer un artista és transmitir des de dins del cor. I estos... Vull dir, parlant dels podcasts mensuals, sí, estos, vull dir, més o menys quan els emitisses o on els emitisses? Vull dir, sempre, vull dir, estan emitits a SoundCloud, vull dir, un no al mes, sempre, han tingut bastanta acceptació i pot tocar molts estils, perquè el que fusiono, des de, bueno, jo soc de género techno, vale? Però et puc ficar salsa en techno, te puc ficar rock en techno. Vull dir... Fes fusions, sí, interessants. M'agrada molt, no? La fusió de la música m'agrada molt. Hosta, vull dir, una cosa que m'agrada molt i... Espera, espera. Joder, col·laga, la puta mosca. Vull dir... Que està aquí, sí, sí. I jo està... Bueno, ja no sé on m'he quedat ara. Bueno, sí, estem parlant una mica de que estàs fent fusió de fusió música, musical, no? Sí. I que la plataforma és SoundCloud, no? A sí. través del teu Instagram, entenc? A través d'Instagram, sí. Ostres, i sí. Com vas començar en el món del DJ? Qui te va introduir o qui, com a tu mateix, vas ja escoltar és molta música d'esta, la Florida? Vull dir, a veure, Florida, vull dir, Radio Peña va ser uno dels primers pinitos i després Tomorrowland ha estat uno dels festivals... com a referents al tipus de música electrònica. Però bueno, d'allí n'hi ha molts artistes, vull dir, és que te'n podria dir 100.000, sí, però sí. Bueno, aquí venim a promocionar-nos a la gent de Fraga. Exacte. Dic que no tinc per què parlar d'una altra gent, dic, d'uns altres puestos, però bueno. No, a veure, i a donar una miqueteta, al final, a donar una miqueteta de veu a la gent de Fraga. És el que ens interessa, no? Que és el que ens interessa. Que parleu vosaltres i sobretot que us promocioneu, no? Perquè ara m'estaves parlant de SoundCloud o d'Instagram, no? Que poder són conceptes una mica etèrios, no? per gent d'una mica més edat, no? que veu el programa, però al final, vull dir, són plataformes que la gent actualment utilitza molt, no? Sí. A part de la ràdio, la televisió, com estic parlant avui. Sí. I cada vull vegada va més. Tenem les aplicacions al mòbil. Per exemple, tu tens 1.500 followers o... 1.600 followers a ara, Instagram. Sí. Vull dir, són 1.600 comptes, 1.600 persones que estan seguint-te, sí. Vull dir, que tu publiques algo i tenen accés a aquesta publicació, no? I, per exemple, les sessions de SoundCloud pues, passen de les 1.700 reproduccions, vull Ostres. Dir... No, ja... Vull dir que són... que coseta... Bueno, I ara, a base de lo que t'explico, de la marca aquesta que he creat, del Back to Sweet, he fet com un tipus de rotllo podcast, que Around the World, vale? I toque diferents músiques d'altres països, de Mèxic, Estats Units, Brasil, vull dir, tocant salsa, tango,
Tot, vull tot dir... pel teu compte sí. o en col·laboració en algú més? De... No, no, per ara pel meu compte. Pel teu compte. Vull clar. Dir, sí que tinc apoyo de gent d'uns altres països. Uh-huh. Vull dir, Mèxic és un dels que m'apoya bastant. Ostres. I hi ha gent molt important allí. Vull dir, però bueno, és tot per compte meu. I en tema producció... Vull dir, estic estudiant ara per tema producció, però encara no m'he ficat en això, vull dir... Bueno, poc a poc... Poc a poc, i... perquè és que són moltes coses, sí, sí, sí. moltes hores i... No mos podem dedicar a això, no?, també, que un, sí. un dels temes no, més, sí, sí. més fotuts, no?, per un artista que li encanta això i que se vol dedicar o li agradaria dedicar-se a això i ho ha de compaginar en un altre treball, sí. no? I la situació de la majoria d'artistes, per no dir el 99% d'artistes. Jo és que crec que molts dels artistes DJs que n'hi ha... Mm-hmm. has de destacar sí, i has de claro. Ser diferent. Claro, claro, vull dir, claro. perquè n'hi ha 100.000 que som tots iguals mm. i tots pinxen el mateix. Tu has d'intentar destacar en alguna cosa diferent. Claro, claro. I això és el que intento. Això és el complicat, no? I a part d'això també hi ha moltes altres coses com a totes les ferramentes de promoció que n'hi ha, com a pues, sigui Instagram, sigui Google, sigui el que sigui, molt més fàcil si tens una promotora darrere sí. que si ets tu sol promocionant-te pues, a través de les plataformes que hem mencionat, Instagram o qualsevol altra, no? Sí. Llavors, bueno, ara nosaltres intentem en el programa donar esta veu, no?, i que a poc se vagi conscienciant. Jo superagraït d'estar aquí. Sí, exacte, i... però l'Ajuntament sí. o altres organitzacions no públiques que se consciencien de que hosti, tenen artistes que no han d'agafar i no han d'anar a buscar. No ens donen gaire veu. No ens donen gaire veu, exacte. Vull dir, moltes coses de les que ens queixem, això exactament. Llavors, intentarem a poc anar portant més artistes i anar ensenyant a tot el col·lectiu, pues que ens ensenyen a tot el col·lectiu d'artistes de Fraga, a tota la gent que vulgui veure o que estigui present a l'audiència de Hosti Estem, no? Que són milions de persones. I res, i al final pues, promocioneu-vos a vosaltres i els vostres projectes que són molt interessants, que tenen molt potencial i que al final pues, és el que volem nosaltres, no? Que creixen i que promocionen pues, la música d'estil. Claro, t'has de fer una marca i donar-lo el que tu tens dins i bueno, la creativitat de cadascú, vull dir, s'ha de treure d'alguna manera o altra sí. I com a tu sabràs que és músic, vull dir, se transmetís a partir de lo que tu toques, guitarra, taula de pinxar, piano, vull dir, lo que sigui. Un artista és això, jo crec que el que més ens satisfà és crear algo, no? I poder com ensenyar-ho a la gent, no? I llavors ja, a part de la repercussió que pugues tindre, sí. l'important és quedar tranquil i poder soltar tota aquesta creativitat que portes dintre i ensenyar-la. I a partir d'allí, a partir d'aquell punt, és on nosaltres ja volem com a que d'alguna forma posem-nos tinc en compte, no? Claro. Ja que som d'Hosti, ja que estem fent les coses de manera local, no? Hosti Estem. Pues claro, dir-li una mica, donar-li un toque d'atenció i dir-li una mica pues, que estem Hosti per fer música o per fer el que sigui. Nos hem d'unir i jo crec que si no hi ha unió, no farem res. Sí, totalment d'acord. Però bueno, pues res, encantat. Però bueno, un plaer igualment, Àlex. Encantat d'haver-te tingut Hosti. Esperem que pugues portar en el temps a més amics DJs. Si fossin de Mèxic, pues ja ficaríem els mitjos, no? Algo farem. Perquè estaria molt interessant una entrevista en ells i sí, tu? Seria un poco de paso away. No, però yeah. estaria molt interessant conèixer no, també altres cultures i, sí, sí. i altres formes també de fer música, no? Molt bé. Moltíssimes gràcies i ens veiem en una altra entrega de Hosti Estem i encantats a tots i gràcies per estar aquí. En Hosti Estem, los oyentes hablan. Envíanos tus críticas y comentarios en hostiestem.com. Hosti Estem. Bien, Antonio, pues después de estar en Toulouse con Irene Bailo, después de escuchar a Juan Carlos Rubio y Alex Soto, a DJ Johnny, pues ha llegado ya el momento de despedirnos, de decir adiós. ¿Qué te ha parecido el programa? Pues me ha parecido, como siempre, estupendo, interesante, variado, ameno, vamos, un lujo. Poder verlo y poder participar en él. Qué generoso eres. No, es totalmente como lo siento y lo veo. Y además lo comparto con mucha otra gente que lo comenta.
Muy bien, pues nada, vamos a decirle adiós, si te parece, a los espectadores y a los oyentes y recordarles que dentro de 7 días estaremos de nuevo aquí. Por cierto, que estamos ya en vísperas de todos los santos, de la castañada. Aquí, ¿en Zaragoza también celebráis la castañada como aquí en Fraga o no? No, se pueden encontrar panellets y castañas, pero no es una fiesta, se habla de ella, pero como algo que pasa en nuestra zona de Aragón, pero no se celebra la castaña. Aquí los niños se disfrazan de Halloween y estas cosas. Claro, es que ahora la moda es el Halloween. Yo la celebro en Zaragoza igualmente, la castañada. Compro mis panellets, mis castañas y la celebro en la distancia. Muy bien, pues nada, es tiempo de castañada, es también pues la celebración de todos los santos, cuando las personas pues se acuerdan de los seres que han perdido, se acercan al cementerio a llevar flores, etcétera, etcétera. Deseamos a todos que tengan unos días tranquilos, unos buenos días, y los que tengan puente, porque creo que el día 1 caen el lunes, ¿verdad? Pues que lo puedan también celebrar y disfrutar de la fiesta. Antonio, muchas gracias. Hasta siempre. Nosotros. Y volvemos a encontrarnos pronto. Dentro de unas cuantas semanas. And someone way down here loses someone dear. The winner takes it all. The loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? I don't wanna talk if it makes you feel sad. And I understand you've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad seeing me so tense. No self-confidence. The judges will decide. The likes of me abide. Spectators of the show, staying low. Sintonía original de Antonio Rubio. Control de sonido Pablo Piquer. Lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. Asti Estem es una producción de Emilio Rubio para las emisoras municipales de la comarca del Bajo Baiztinca, en Bayobar y Fraga, Digital Fraga TV y Emisora Fraga 104.9 de Fraga en Argentina. The winner takes it all.